Ai, Déu meu, hores barallen i no podré dormir durant tota la nit. Apa, ja tots, torneu a dormir. No ha passat res, Molly, l'Annie ja està aquí. Estic somiat amb la mama. Sona, només era un somni, reina. Ara torna a dormir. Són més de les 3. Em pots explicar un altre cop? La nota? Una altra vegada? Sisplau. Esclar que sí, Molly. Sisplau, tinguem cura de la nostra petita. Es diu Annie. Ens puc el 28 de buscar-la. Ha nascut el 28 d'octubre, tornarà aviat a buscar-la. I hem de ser mitja medalla. I ara què, Anne? Què fas? M'escapo. Ai, Déu meu. Els meus pares no venen mai a buscar-me, me'n vaig a buscar-los jo. T'has tornat boja, Annie? La senyoreta Hannigan t'enxamparà i t'estrobarà. M'és igual, jo me'n vaig. Desitgem-me bona sort. Bona sort, Annie! Adéu, ximpleta, i bona sort. Ja et tinc! T'he sentit. Sempre et sento. Aixeca't. Aixeca't. Sí, senyoreta Hannigan. Mitja volta. He dit mitja volta. I ara què? L'estim, senyoreta Hannigan. Orfana podrida. Lleveu-vos. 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 Per culpa de les bestieses d'aquesta, netejareu el terra i desfareu els llits per l'home de la bugaderia. Però si són les 4 de la matinada! Ja ho sé.